Grans amics, escrit per Linda Sara i il·lustrat per Benji Davis. Editorial Andana. Dues caixes de cartró, prou grans per seure-hi dins, per amagar-s'hi. En Vir i Letty les trauen a fora cada dia, s'enfilen al puix de cop i seuen allà. De vegades són reis, soldats, astronautes. De vegades són pirates que naveguen entre mars i cels borrascosos. Però sempre són grans amics. Naveguen, corren, salten, volen, xarren i riuen, Letty i ell. Es queden en silenci i observen xicotets moviments a la vall i se senten enormes com reis gegants. A en Vir li encanta el ritme de tots dos. I llavors un dilluns, que feia un fred que pela, n'arriba un altre que porta una caixa i vol anar amb ells. Aquest xiquet menut es diu Shu. Ha vist passar a Vir i Letty cada dia i finalment ha trobat una caixa prou gran i el valor per demanar-lo si ell també pot jugar. Letty somriu i diu, i tant! I així tots tres seuen a les caixes, miren un xoriguer i dos núvols perduts. De vegades són cavallers que maten dracs, veïns del mateix carrer i ballarins entre gratacels. Però en Vir té una sensació estranya. Una nit, en Vir destrossa la seva caixa i salta a sobre, l'esbocina. Des de la sala, el pare li crida alguna cosa de no fer soroll i ja n'hi ha prou. En Vir ja no puja més al puix de cop. De vegades, Letty i en Shu passen a veure-lo, però en Vir els evita. Es queda a casa i sobretot fa dibuixos de dues caixes, l'una al costat de l'altra. Troba a faltar Letty. Troba a faltar els seus costes de cartró al puix de cop. Un dia, truquen a la porta. Sent la veu del Shu. «Hem fet una cosa per a tu! Is, per favor!» En Vir els espia rere la cortina i només pot veure una caixa. Però és molt més que una caixa. Té enganxades unes coses lluentes que es belluguen com estels gegants. Té colors, té soroll, té rodes. Arrosseguen l'enorme caixa amb rodes fins a dalt del puix de cop. Li han posat de nom Senyor Grimpaferoge. És impressionant, un increïble ésser caixa bestial i monstruós. És un coet supersònic, un robot transformable en triple reactor, un rei brillant i espurnejant. Fins i tot té caixes dins, l'una amb galetes i l'altra amb llimonada. A en Vir li cau bé Shu. En Shu és amable, en Shu és divertit, en Shu és valent i agossarat. A en Vir li encanta passar l'estona junts, ser Letty, Shu i Vir. Li encanta el ritme de tots tres. És nou i és bo. I conte contat, conte acabat.